d'un sol ús a partir del 2021 obligarà més a les companyies que produeixen plàstics o els fan servir a l'empaquetat dels seus productes a fer-se càrrec del seu reciclatge. Amb aquest esforç mediambiental, el país vol posar solució a una situació que ha esdevingut un problema de salut pública, amb la detecció de plàstics a l'aire, l'aigua de consum i el menjar. I és que al Canadà només es reciclen el 13% dels plàstics que es consumeixen.